En aquests moments portem 7 minuts de retard. Sisplau, el delegat de Rem Badalona, que vingui a la taula de jurat. Bé, acabant aquesta crono de l'absolut masculí, donem pas a la primera final categoria infantil, que sortirà el Rem Badalona pel carrer 1, Ventestrot jugadors de Cambrils pel carrer 2, Flix pel carrer 3 i Móra d'Ebre pel carrer 4. Bueno.